diària. Aprofitem que són fires i que és temps de panellet per utilitzar aquest dolç per exemplificar els diferents models atòmics que hi ha hagut al llarg de la història. A principis del segle XIX, Dalton va recuperar el model dels grecs, segons el qual els àtoms estarien formats per unes boles esfèriques, semblants a aquest panellet d'aquí. Thomson va fer un experiment segons el qual va veure que els àtoms tenien una càrrega positiva i una de negativa. Eren neutres, per tant. La distribució seria com la d'aquest panellet de pinyons, en la qual al centre hi hauria una càrrega positiva i els electrons estarien representats pels pinyons. Poc després de Thomson, Rutherford va fer un altre experiment, segons el qual va bombardejar una làmina d'or amb partícules alfa. I va veure que la major part de la massa estava en el centre de l'àtom i que al seu voltant és on hi havien d'haver els electrons. Seria aquest model de panellet on hi hauria el nucli al mig, que seria l'avellana, i els electrons situats al seu voltant. El 1913, Bohr va proposar un model atòmic segons el qual l'àtom estaria format per un nucli i uns electrons descrivint òrbites circulars al seu voltant. Més o menys com aquest model . D'aquesta roda de fira, el nucli seria d'aquesta mida, comparada amb aquella estructura, unes 25.000 vegades més petit. Ara estem circulant al voltant del nucli com ho faria un electró. Bohr va proposar que no totes les òrbites circulars eren permeses, sinó només algunes de determinades. Ara anirem fins a les escales de la catedral a veure per què. A principi del segle XX, Bohr va proposar el seu model. Es basava en la hipòtesi quàntica de Planck i en l'efecte fotoelèctric postulat per Einstein. A grans trets, l'electró només es podia moure amb unes òrbites determinades. Aquells que complien que la quantitat de moviment per a la longitud de l'òrbita era un número sencer per la constant de Planck. Hem vingut a les escales de la catedral perquè aquests graons poden representar molt bé els nivells energètics. Oh, veig que hi ha un noi que juga a futbol. Jo també vull anar-hi. Si la pilota fos l'electró i sobre ell no hi actués cap força, s'estaria movent en una òrbita determinada com ho està fent ara. Però si donem prou energia, l'electró pot assolir nivells energètics superiors. És el que anomenem estat excitat. Quan l'electró recupera el seu estat fonamental d'energia, ho pot fer emetent una radiació, que pot ser molt energètica, com un raig gamma o un raig X, o molt poc, com una microona o una ona de ràdio. Els càlculs que va fer Bohr explicaven molt bé les línies que s'observaven en l'espectre d'emissió de l'àtom d'hidrogen. Anem al laboratori a veure com es fa un espectre d'emissió? Hem vingut a un laboratori docent de la Facultat de Ciències de la Universitat de Girona per saber què és un espectròmetre. Ja els alquimistes havien observat que diversos elements cremaven fent flames de diferents colors, però no sabien per què.
No va ser fins que Bunsen i Kirchhoff varen inventar l'espectròmetre que varen poder donar una explicació a aquest fenomen. El funcionament dels primers espectròmetres eren semblants al que tenim aquí. Ens acompanya l'Anna Vidal, estudiant de l'últim curs del grau en Química, que ens parlarà de les propietats i característiques d'aquest instrument. Doncs bé, Pep, en aquest instrument tenim una font de llum. En aquest cas són les làmpades de descàrrega, que dins seu contenen elements a baixa pressió i en estat gasós. Quan apliquem una gran diferència de potencial, els electrons es mouen des de l'estat fonamental fins a diferents estats excitats. Com hem vist a les escales, els salts poden ser molt diferents i representar diferents radiacions. Si es tracta de la zona del visible, dona lloc a diferents colors. Si la llum emesa es fa passar per un prisma, o en aquest cas per una xarxa de difracció, el que passa és que separen els colors. El més important i el que hem de tenir clar és que per cada element la separació de colors és diferent. És veritat. Per aquesta raó, l'invent de l'espectròmetre va ser importantíssim en el descobriment de nous elements i, per tant, en la història de la química. L'espectre d'emissió de cada element és com el seu ADN o la seva empremta dactilar, diferent i única. Per poder identificar cada element, el que es fa és el senyal s'observen amb aquest tub. Es calculen les diferents longituds d'ona i se sumen. Amb aquesta suma obtenim un espectre com aquest. Bohr va poder explicar la posició dels diferents senyals en l'espectre d'emissió de l'àtom d'hidrogen, però no podia explicar l'espectre més fi. Calia, per tant, un nou model per explicar-ho. El model actual, el model de Schrödinger, té present la dualitat ona-corpuscle de l'electró. Nosaltres ens podem construir el nostre propi espectroscopi casolà. Molt bé. És tan fàcil com fer servir una plantilla com aquesta, que trobareu a la pàgina web, unes tisores, una mica de cola i un CD que ens farà de prisma. Ara ja podem anar a passejar per Girona i mirar les diferents llums i veure que... Uau! Girona té química!